podem pagar per una dona o per un home, ens la podem regalar, ens la podem obsequiar, d'aquesta manera la posseirem, però tot plegat té un aire de moral burgesa. La propietat és un abús. M'expliquen que en els suburbis perforen les ties fins a matar-les de gust. Molt desagradable. Si s'ha de parlar com la gent del carrer, prefereixo xuscar, fotre un casquet, un quiqui, un clau, un tàbac, un polvo, tot de gran interès, així com fer-se fotre i ficar, amb les seves variants de ficar-li i ficar-la. Els homes són uns apassionats del seu sexe. Què li he d'explicar, vostè? En primer lloc, fem honor a la ciència. Ell ens parla essencialment del fal·lus, del penis i del membre. Avorrit, oi? I estic d'acord. Les paraules antigues són el vi, el dard, el pria, la quirra, l'alçaprem, i podem afegir en desordre les més usuals com la pixa, la fava, la cigala, el gland, el melindro, la botifarra, el canari o simplement el trempat. És un noi molt trempat, ho pot dir tothom. Es pot girar l'oració per passiva, practicar una lavativa i fins i tot quedar-se colbatut i cara alegre. En to modern es diu tenir el motor o la presa de corrent al darrere o endollar el circuit auxiliar. Quedar-se amb la ullera oberta es diu quan a l'acte s'afegeix la sorpresa. També es parla de prendre l'itinerari B o la comarcal. Busquem en primer lloc mots corrents. Els més corrents, per descomptat, són sentir... Et sento bé, et sento fort, et sento per tot arreu. Fer... Fes-me això. Ai, no, fes-me allò. Donar... Dona-m'ho tot. Prendre, de totes les formes possibles.